Al centre Espot tenim un programa d'addicció a pantalles dirigit a adolescents i joves i les seves famílies, residents als municipis de la demarcació de Barcelona. Quan una família sospita que el seu fill o filla pot tenir un problema d'addicció a substàncies, a qualsevol de substància, pot dirigir-se directament al nostre centre, trucant al nostre telèfon o presencialment, de dilluns a divendres, de 8 del matí a 8 del vespre.